21 minuts i arribarem a les 11 en punt de la nit. Real Madrid 2, Barça 3. En l'últim segon del partit, Lionel Messi dona els 3 punts al Barça. 3 punts per continuar somiant. 3 punts que deixen la Lliga ben viva. A veure, aquest gol té un cert aire al gol de Sergi Roberto el 8 de març. Estaves mort i estàs viu. Esperem que els jugadors del Barça aquesta vegada siguin capaços de fer l'únic que depèn d'ells, que és sumar els 15 punts que queden en joc. Això és el que els hi hem de demanar. I després esperar que el Madrid perdi un partit o n'empati 2. Això és el que necessita el Barça per guanyar la Lliga. Però un segon abans de la rematada amb l'esquerra de Lionel Messi estàs fora, s'ha acabat la Lliga. No matemàticament, però pràcticament estàs fora perquè el rival s'hauria d'haver equivocat ja un munt de vegades i a més el Barça hauria sortit d'aquí molt tocat des d'un punt de vista anímic. Ha marcat el gol Messi, després d'una conducció, per cert, de jugador de fe, de jugador estel·lar, Sergi Roberto. O sigui, jo crec que Sergi Roberto ja és un indiscutible d'aquest equip, un indiscutible. Quan l'equip estava ja pràcticament mort, condueix la pilota, supera 2 rivals, la posa per André, André per Alba, Alba per Messi i Messi gol. Doncs el Barça estava mort, ara hi ha Lliga, empatats a punts. De fet, el Barça ara mateix és líder de la Lliga espanyola. El que passa que hi ha el maleït partit de Balaïdos pendent. L'únic que li hem de demanar al Barça ara, després del que ha fet avui, que és tornar a fer un molt bon partit i acabar guanyant contra un dels millors equips del món, és que ara sí, per favor, sigui regular. 5 partits seguits. 5 partits seguits, 15 de 15. I a veure si el Madrid s'equivoca i el Barça pot guanyar la Lliga. Avui el Barça ha tornat a competir. Això avui hauria pogut acabar amb 7 gols a cada porteria tranquil·lament. Hauria pogut guanyar el Madrid? Oh, i tant que sí. Hauria pogut guanyar el Barça molt abans? Oh, i tant que sí. La manera de guanyar també ha de servir perquè els jugadors s'ho creguin ara. I encadenin d'una vegada 5 partits seguits ben jugats i competits i guanyats, tot i que els rivals no siguin tan excitants com el Real Madrid. Aquest gol de Messi pot valer una Lliga. Quin és el problema? Que no depens de tu. El que sí depèn de tu són els 15 de 15. I això és el que li hem de demanar al Barça. Perquè Déu-n'hi-do com s'ha quedat el Bernabéu i Déu-n'hi-do com s'han quedat els jugadors del Madrid. Clar, que sortien d'aquí virtualment campions de Lliga. I ara a remar. A Riazor i contra el València, contra el Sevilla, etc. Per tant, eufòria, alegria, perquè ens pensàvem que ja havíem de començar a parlar de fitxatges, de cromos i d'entrenadors, i no, hi ha Lliga. Hi ha Lliga. Messi ha dit, hi ha Lliga, i ha ensenyat la samarreta al Bernabéu dient, em dic Lionel Messi, potser us sono, amb el 10 a l'esquena, i acabo de guanyar el partit, perquè ha fet un partidàs.